Hola, persones sàvies! Ara feia molts dies que no ens veiem, Hem estat molt i molt i molt ocupats. Com portem el tema? Espero que estigueu tots bé i molt animats i amb moltes ganes de fer coses. Se'ns ha menjat el temps. Hem estat fent moltes coses i de cop vam deixar de fer vídeos perquè estàvem fent vídeos per d'altres coses, però sobretot hem estat programant moltíssim i hem recuperat el projecte inicial que donava nom a tot aquest canal i a tot el nostre blog i tot el tema, que era Sàvies. Sàvies volia ser, fa uns anys, quan ho vam fer per primera vegada, una versió digital del joc El Savi. I bàsicament teníem una sèrie de preguntes de diferents àmbits relacionats amb els països catalans i allà hi havia tot de preguntes. Hem reprès el tema però li hem donat un tom. I ara Sàvies no és la versió digital del Savi, sinó que és una plataforma que et permet crear petites maletes pedagògiques digitals. Aquestes maletes pedagògiques ara mateix l'únic que et permeten és guardar recursos, per exemple guardar links, i sobretot crear preguntes també. I ara us ensenyo en un momentet a veure quin aspecte té això de Sàvies, que és el que hem estat programant fora d'hores aquests dies, en compte d'estar fent vídeos, que també n'hem fet molts, però no els hem penjat al canal. Vinga, mireu, sàvies.cat ara mateix és això. Aquí a la portada hi ha els articles que es poden crear, ara mateix no està habilitat però es poden crear, i aquí a la part de la dreta veieu les maletes que ara mateix són actives. Anem a entrar a una maleta. Mireu, entrarem a la maleta Sàvies, que és la maleta que fem servir de demo, i us ensenyo l'estructura que té una maleta pedagògica Sàvies. Bàsicament té un títol, té la seva breu descripció perquè tothom ho entengui, un text descriptiu més llarg, les preguntes que formen part d'aquesta maleta, uns articles que ara mateix no els pot crear tothom perquè encara no ho tenim a punt, i un apartat de recursos externs, és a dir, cada vegada que jo veig un link. Si nosaltres ens imaginem que una maleta és un recurs, és un entorn on hi ha tot de material relacionat amb un tema. Per exemple, aquí el tema és Sàvies mateix, una metamaleta, quasi bé. Doncs cada vegada que jo trobo un link interessant referent a aquest tema, el guardo aquí i em surt publicat a la llista de recursos. Potser és una mica abstracte. Deixeu-me que us mostri una altra maleta que ens ajudarà més a entendre el que fem. Per exemple, tenim aquí... mireu, a la maleta videojocs, que és una que tinc creada jo. Què passa? El tema són els videojocs. Jo he creat 79 preguntes diferents i el que permet a la gent és fer els reptes aquests. El repte de la padrina, que és un tipus d'examen, no et diu la resposta ni res, només si has aprovat o suspès. El de la mentora, que són 10 preguntes, però si t'equivoques et surt un missatge al final explicant-te la resposta correcta. I el xarrup, que són 3. Només 3 preguntes, però ens permet incrustar-ho en forma d'iframe a qualsevol lloc i és una manera de donar a conèixer la maleta. Fixeu-vos, veieu aquí els recursos, Museu dels Videojocs, doncs clico i bàsicament és una web, senzillament és un lloc on guardar enllaços relacionats entorn d'un tema. Anem al tema de les preguntes. Per anar al tema de les preguntes deixeu-me canviar la maleta perquè en tenim una que ha fet la Núria, que és la petita història de Catalunya. A veure un momentet, deixeu-me canviar una cosa. Petita història de Catalunya és una maleta que ha anat fent la Núria i que és la que tenim amb més preguntes, té 126 preguntes ara mateix. No hi ha recursos, com veieu, a diferència de l'altre, però ens permet jugar els 3 reptes. Anem a fer el repte aquest petit i veureu què es tracta. Bàsicament, qualsevol persona pot crear una maleta i qualsevol persona pot crear preguntes. I bàsicament és un joc de preguntes. Quin comte de Barcelona fou alhora emperador? No ho endevinaré pas. El comte de Barcelona que fou alhora emperador va ser Carles I. D'acord. D'acord. Què fou la venjança catalana? La invasió d'Atenes que van fer els almogàvers per menjar... Bé, aquesta l'he endevinat. I ara m'agradaria fallar-la, a veure, què era la Junta de Comerç? Fou una influent delegació comercial dels comerciants castellans, fou una institució del Consolat de Mar, com la química... A veure si és això... Bé, l'he fallat, veieu? Tu quan crees una pregunta li pots afegir un text, ara us ensenyaré per explicar què és, però a més li pots afegir un recurs extern, que és un link, que si jo el clico, ara en teoria, bé, hi ha hagut un error terrible i m'ha portat al mateix lloc. Està en construcció, ho hem d'arreglar. Però cada resposta el que sí que puc fer és compartir-la i ara, per exemple, m'envia a Twitter i veieu, aquell text posa «Sabies que la Junta de Comerç, bla, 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 bla», i això cada vegada que creeu una maleta us permet que les persones que la facin servir escampin la bona nova i expliquin a tothom aquesta curiositat que han trobat a internet. D'acord? I deixeu-me tornar a la maleta.
Al final de la partida pots compartir-ho i torno a la maleta d'origen i ara em connectaré amb el meu usuari i us mostraré molt ràpidament, i ja s'acaba el vídeo, com crear una pregunta. A veure si endevino la contrasenya, això de les contrasenyes també és un tema, Mireu, me'n vinc aquí maletes, que es mostraran les que existeixen. A veure... I entraré, per exemple, a videojocs. Veieu, si clico entrar, com que aquesta maleta és meva, fixeu-vos que aquí dalt ja m'apareixen tres botons. Editar la maleta, que em permetria canviar el títol i 4 coses més. Afegir recursos, això, per exemple, si volgués afegir un enllaç d'una web, clicaria aquí, o afegir preguntes. Clico a afegir preguntes i fixeu-vos que aquí a la dreta em surten totes les preguntes que ja tinc creades, que si la volgués canviar, clico aquesta i veieu, ja podria canviar per si hi ha alguna errada o volgués canviar alguna cosa. Però ara el que faré és crear una pregunta completament nova que m'he d'inventar sobre la marxa perquè no havia pensat en això. Per exemple, Age of Empires 3 està ambientat a Amèrica del Nord, Àfrica, Europa. Veieu aquí posar la pregunta, que en aquest cas no és una pregunta sinó que és una cosa que cal completar, la resposta correcta, un parany, un altre parany, que són les dues falses. Aquí podria afegir un enllaç, que en cas que la persona fallés li sortiria i el podria visitar, i finalment aquí hi ha l'explicació, que és aquell text que hem vist quan hem fallat la pregunta. A mi sempre m'agrada donar-los forma de sabies que, i quan he de fer això, dic, a veure, Age of Empires 3 està ambientat a... Doncs em dic, sabies que... I contesto, Age of... És un joc, això, No. 3, no 2. Està ambientat a l'Amèrica del Nord. L'interrogant no li poso, però m'ho dic a mi. Però després, si fan el tuit aquell, que hem vist que es pot fer, li sortirà un tuit que dirà sabies que Age of Empires 3 està ambientat a Amèrica del Nord, i guardo, i ja tinc la pregunta a punt. Aquí al capdavall ens sortirà la pregunta que acabem de crear. Farem més vídeos perquè això està en constant evolució, anem fent moltes coses, tenim moltes ganes que et permeti fer petits cursos amb vídeos i petites coses, però ho anem fent sobre la marxa i quan tenim temps. Espero que us connecteu tots a savies.cat i ens veiem al proper vídeo.